l'esport hem de promoure uns valors que després els serveixin a la vida normal. En el tema del pitch and putt, per exemple, jo crec que un molt important és la concentració, o més que la concentració és el gaudir de la concentració, el gaudir que gràcies a estar concentrat i gràcies a tenir una constància pots aconseguir objectius. El vaig provar un dia i em va agradar molt de petit i aleshores vaig demanar si podia fer classes i em va agradar molt i vaig continuar. Quan diem això de la superació és això, tu no estàs competint contra altres nanos o això com l'hem d'enfocar, sinó que competeixes contra tu mateix, però això és un repte personal, com tants altres que s'hauran de posar a la vida. I és un repte que has de superar tu amb el teu esport. Perquè és que ho he de superar i per això m'agrada. He millorat molt més des que quan era petit. He conegut a molts nens i m'agrada molt jugar amb ells. El valor del respecte també és molt important, perquè tenen respecte, han d'estar en silenci quan un altre està concentrat per tirar. Han de saber, això s'aprèn també, a respectar el silenci, a respectar el que l'altre està fent, a part l'estàs mirant, estàs aprenent d'ell, però no només el respecte als altres, sinó també el respecte a la natura, el respecte al medi ambient. Han de fer qualsevol cosa, qualsevol pique que facin, qualsevol xuleta que facin al camp, després l'han d'arreglar, l'han de fer, l'han de tenir una consciència de l'entorn que tenen, d'on estan, i també els fa ser conscients de que tot això s'ha de cuidar. Tot el respecte que tenen amb els companys, amb les persones, amb el joc, amb el camp, és molt important i respecten molt, igual que respecten el camp, respecten molt el carrer, el comportament, la neteja, tot. I llavors el pitch and putt els afavoreix moltíssim, moltíssim. L'ajuda molt a centrar-se, que això, a aquesta edat, és molt difícil que s'estiguin 3 hores, 5 hores jugant i que no vulguin estar fent una altra cosa. Vull dir, és molt bé perquè, a més, estem veient que en altres esports o en altres disciplines que fan, veiem el resultat de venir al pitch and putt.